El cap de llista per València de la coalició Compromís Equo a les eleccions generals del 20 de novembre és l'exalcalde de Sueca, el senyor Joan Baldoví. Com està? Molt bon dia. Hola, encantat d'estar ací. I nosaltres de tindre'l així matí, dèiem, molt intens. Veiem ara les imatges de Gaddafi mort. No sabem si en esa refrega amb els rebels o si finalment ha sigut executat. Creu que Gaddafi es mereixia un juí, a pesar de ser un criminal, no? Indubtablement, sí. Jo he recordat les imatges de Ceausescu, que va acabar exactament igual, que em van impressionar moltíssim, i m'han impressionat també moltíssim veure ara mateix les imatges de Gaddafi viu acabar de capturar i en poc de temps executat. Jo penso que tota persona, amb independència del mal que hagi fet, té dret a un judici i, per tant, també els dictadors més terribles com Gaddafi tenien dret a aquest judici. Bé, en un matí com este, senyor Baldoví, és lògic i evident demanar-li una valoració sobre aquest comunicat d'ETA on anuncia, en principi que ho deixa, que abandona l'activitat terrorista. Plantejàvem fa uns instants en esta tertúlia si estàvem o no davant el final de la banda terrorista. Vostè és dels que creu que sí, que estem davant de la banda terrorista o que cal ser cautelosos tenint l'experiència que tenim d'altres ocasions? A mi sempre m'agrada dir que no digues blat fins que no estigui en el sac i ben lligat, i en aquest sentit jo penso que hem de ser cautelosos. Però al mateix temps jo penso que és una excel·lent notícia, una notícia que s'havia d'haver produït fa més de 30 anys, i, per tant, és un dia, jo penso que d'alegria. Jo, que he sigut alcalde i regidor 12 anys, penso moltes vegades en com s'havien de sentir aquelles persones. Alguna vegada m'he posat en el seu lloc i he intentat veure com se sentirien aquelles persones que cada dia havien d'eixir acompanyades, que cada dia havien d'anar als llocs acompanyats d'una altra persona, de no poder fer la vida normal amb dones i fills. Per tant, jo soc cautelós, però sí que puc dir que Compromís des del Parlament estarà al costat del govern que hi hagi per propiciar un final definitiu a aquests anys de terror. Tot i que aquest final siga en condicions, és a dir, si ETA demana l'acostament dels presos a presons d'Euskadi, certa amnistia, deixar de perseguir a fugits, donaran suport a aquestes iniciatives? Compromís el que donarà suport és el diàleg. Jo penso que del diàleg poden eixir camins per a la pau definitiva. En aquest sentit, jo crec que tots hem de ser generosos a l'hora de propiciar un pacte. I de vegades els millors pactes són els que potser ningú treu el 100% del que demanava, però pot ser un bon pacte, seria en el que totes les parts cedirem una miqueta en benefici d'allò que és la idea fonamental, que és la pau definitiva a Euskadi. En les passades eleccions autonòmiques, Compromís va ser la sorpresa, no? La sorpresa perquè totes les enquestes els deixàvem fora de les Corts Valencianes i no va ser així. I ara, segons les enquestes, vostès també tindrien representació al Congrés dels Diputats per primera vegada. Què és el que escoltarem de la seva veu, si vostè acaba sent diputat per la coalició Compromís Equo al Congrés dels Diputats a partir del 20 de novembre? Quin missatge traslladarà a la ciutadania? El primer missatge és que Compromís, que va ser la sorpresa, jo penso que ara és una sorpresa ja consolidada, el primer missatge és que volem ser la veu de tota aquesta gent que fins ara s'havia quedat sense veu al Parlament espanyol. Jo penso que molts diputats i diputades d'ací, del País Valencià, anaven a Madrid i es tornaven muts i sords. De fet, fa molt poc de temps hi havia una notícia en què un 40 i pico % dels diputats valencians havien fet una o cap pregunta en els 4 anys que havien estat allà a Madrid. Per tant, anem a treballar, anem a ser eixa veu de la gent que fins ara no havia tingut veu, de la gent que es quedava sempre fora, anem a intentar trencar, anem a trencar eixe bipartidisme que sembla que volia instal·lar-se de manera definitiva. I, en definitiva, anem a posar el color taronja del valencianisme polític, el color roig de les idees, diríem, tradicionals dels valors de l'esquerra i el verd dels que creguem que el nostre país, el nostre territori és la nostra mare i que l'hem de transmetre en bones condicions a les noves generacions. Senyor Baldoví, si de vostè depenguera, quina seria la primera mesura
que hauria de prendre el govern espanyol després del 20 de novembre? Quina seria? A veure, les mesures que ha de prendre qualsevol govern han de passar per les persones. Jo, per la meva experiència com a alcalde i ara mateix com a regidor de serveis socials, haurem de pensar per damunt de tot, per damunt de bancs, per damunt dels mercats, haurem de pensar en les persones. Haurem de pensar que un 22% està sota l'umbral de la pobresa ja en tot l'Estat. I, per tant, haurem de pensar bàsicament en mesures de donar feina a les persones. Perquè jo ho he vist, jo estic veient-ho ara com a regidor de serveis socials, la gent no vol ajudes, la gent vol sentir-se digna, vol tindre un treball, la gent jove i la gent no tan jove, parells de 40, de 50, de vora 60 anys, i no volen ajudes, em demanen, volem treballar, no volem una ajuda. Per tant, el nou govern ha de pensar justament en això, en donar feina, en dignificar a les persones, i dignificar a les persones és donar-los treball. Per tant, en aquest sentit, Compromís estarà al costat de qualsevol de les mesures que recolze mesures encaminades al treball. Els seus rivals polítics en aquestes eleccions són especialment Esquerra Unida i els socialistes? Els meus? Els seus rivals polítics en aquestes eleccions? No, jo no tinc adversaris i jo crec que el que hem de fer, Compromís, és fer la feina ben feta, com deia el meu paisà Nicolau Primitiu, hem de treballar, hem de perseverar en aquest treball i hem d'esperar. I, per tant, ens hem de fiar del nostre treball i no mirar ni a una part ni a una altra. Evidentment, sí que criticar aquelles mesures o aquelles propostes que, al nostre entendre, siguen pernicioses per al conjunt de les persones. Però mai en la vida no són rivals, són adversaris i cada un pel seu camí, llaurant en el seu camp i intentar assolir els millors resultats possibles. Per d'on pensa rapar els vots per a vostè aconseguir ser diputat al Congrés? Home, evidentment, hi ha un desencís en la gent, en el votant socialista, hi ha un gran desencís perquè moltíssima gent havia confiat en el Partit Socialista i el Partit Socialista, en definitiva, ha fet moltes vegades els ha desencantat en aquelles polítiques, en polítiques de pensió, en polítiques de retalls socials. Per tant, un gran viver dels nostres vots haurà de provindre bàsicament d'ahir, i el que estem fent des de Compromís és crear una casa molt gran, una casa amb diverses sensibilitats per intentar en aquesta casa gran que capien tota la gent que crega que una altra manera de fer política és possible, que tots els polítics no som iguals, que n'hi ha polítics que estem en política per conviccions, perquè creguem en que la política pot fer feliç a la gent i que creguem en els polítics honestos i honrats. En aquest viver de vots estaria el moviment 15M? Jo crec que el moviment 15M és un moviment heterogeni, és un moviment on hi ha sensibilitats diverses i el que Compromís ha pretès sempre és no immiscuir-se. Vull dir, Compromís el que ha de fer és el seu treball, formular les seues propostes, i la gent del 15M, jo tinc 3 filles que estan justament en el 15M i que han estat en primera fila del 15M, que la gent del 15M, si creu que som una alternativa que pot plantar cara a les polítiques antisocials que pot ser vinguen després del dia 20, doncs que la gent que confia en nosaltres. No volem ni vampiritzar, ni volem aprofitar-nos de res. Simplement nosaltres fem la nostra feina, presentem les nostres propostes i que la gent, si creu que som una bona opció, si creu que es podrà sentir orgullosa després de 4 anys, d'ací a 4 anys, del treball que farem els diputats i diputades de Compromís, que ens vote, que confie en nosaltres. Señor Baldoví, alguna pregunta, sí. Señor Baldoví, en un día como el de hoy, evidentemente yo le quería preguntar, y se lo recordaba Xavi Carrau, si usted es elegido diputado en Cortes, compartirá cámara con la izquierda abertzale. ¿Qué sensación le transmite? ¿Qué opinión le merece? ¿Qué opinión me merece la izquierda abertzale? A veure, jo el que sí que crec és que la democràcia és justament això. La democràcia és que la gent vote allò que crega que hagi de votar. I és indubtable que en el País Basc una part molt important de la gent del País Basc aposta per aquesta esquerra. Jo el que sí que dic és que tots hem de fer un missatge de generositat i mirar cap al futur, mirar que les coses d'ací al futur
poden ser millors. I, per tant, donar un vot de confiança perquè jo crec que les coses, per fi, en el País Basc estan canviant. I el País Basc, el poble basc, està mirant més en termes de pau que en termes de conflicte. Per tant, si el poble basc confia en aquesta opció, serà per alguna cosa, serà perquè el poble basc veu que ha hagut un canvi i perquè veu que aquest és el camí de la pau. Senyor Baldoví, teníem pendent una connexió amb el País Basc, òbvia, este matí de divendres. Més que res per a captar, copsar la sensació als carrers d'Euskadi en estos moments. De seguida anirem fins allà, però ja tenim les primeres impressions d'Antonio Camacho, el ministre de l'Interior. Volíem saber què pensen fer les forces de seguretat a partir d'ara amb ETA. Crec que ha desvelat alguna d'aquestes qüestions. ETA está hoy derrotada por el trabajo incansable e impagable de la Policía y de la Guardia Civil. Son la Policía y la Guardia Civil quienes han llevado a la banda a la situación agónica que le ha obligado a declarar el cese definitivo de la violencia, sin conseguir ni uno solo de sus objetivos. Y lo han hecho con tesón, con trabajo, con dedicación y sobre todo con mucho sufrimiento. Nadie ha sufrido los embates del terrorismo con más crudeza que la Guardia Civil y la Policía. Bé, de moment, un reconeixement a les forces de seguretat dona el ministre de l'Interior per desmantellada a ETA, la dona per derrotada. Veurem el que dèiem, si també ens aclareix què pensen fer les forces de seguretat a partir d'ara. Ara sí que podem anar fins al País Basc, fins a Vitoria, on tenim a Xavier Borràs, que capta les sensacions d'este matí tan important. Xavier Borràs, bon dia. Hola, bon dia. Si a la resta d'Espanya la fi d'ETA era un somni, un anhel, quasi una quimera, així a Euskadi, la terra en definitiva que més ha patit el terrorisme, era ja una obsessió. Són 50 anys d'assassinats d'un terror psicològic que va costar desterrar. Entre la classe política, per exemple, no hi ha ningú en actiu que hagi treballat sense la pressió de les pistoles. Toca dependre eixa nova realitat i és precisament la classe política la que té la missió de perfilar una Euskadi lliure i per a tots. És moment de converses, les va impulsar el Lehendakari, que per cert este migdia té una declaració institucional, i és obvi que va haver tensions, uns exigint que no es creuen determinades línies i altres demanant generositat. A nivell de carrer, satisfacció generalitzada. Ja era hora, clama la gent. Així a Vitoria, el diari local de notícies li posa este hermós titular a la jornada. Fin, aquest és el titular de la jornada. Fin, esperem que siga així. Ha pensat que potser compartirà escó al Congrés amb persones que han format part de l'entorn més pròxim a ETA? A veure, ho he dit ja abans. Tots hem de ser generosos si volem la pau. En una pau ha d'haver un acord entre tots per a intentar tancar d'una vegada per totes les ferides. I en aquest sentit hem de ser generosos per arribar al fi últim, que és la pau. Senyor Joan Baldoví, cap de llista de la coalició Compromís Equo per València a les eleccions generals del 20 de novembre. Gràcies per haver-nos acompanyat este matí també en la tertulieta i l'anàlisi d'algunes de les qüestions d'actualitat i per a conèixer algunes de les qüestions que portaran al Congrés dels Diputats si finalment aconsegueixen representació en les eleccions del 20 de novembre. Un plaer. Igualment.